Així acaba la mascletà. El muntatge comença a les 7 del matí. La primera mascleta d'estes falles la dispara la pirotècnica Penyarroja de la Vall d'Uixó. La seguretat ha de ser màxima, fora de les tanques on està el públic, però també ací dins. La Guàrdia Civil s'encarrega d'inspeccionar els muntatges pirotècnics. Es el certificado de formación profesional que habilita al conductor a poder conducir un vehículo que transporta mercancías peligrosas. Lo primero que solicitamos es la autorización gubernativa, solicitamos también el seguro de responsabilidad civil, comprobamos, como hemos visto también, que tanto el embalaje, el envase y el artículo pirotécnico lleve el etiquetado establecido en la normativa. Resolta la inspecció, continua el muntatge. Però encara queda un tràmit per passar, el d'un cel que amenaça pluja. Un ull el tinc al cel, l'altre en terra, perquè està banyat per no esbarar. Enguany, les circumstàncies meteorològiques ens han fet muntar al revés. Demà has començat a muntar-la des del principi cap al final, normalment sempre és al contrari. Finalment, es disparen els 190 quilos de material reglamentat. Tot eixit com havia d'eixir. I avancem ja què ens porta avui Nou Esport.